tarda. Anem a començar les sessions, la sessió d'aquest mes de desembre de formació del grup de reflexió que tenim de Càritas Diocesana de Terrassa. Recordeu que hem vist durant les dues sessions anteriors una mirada cristiana sobre temes delicats com els trastorns mentals, la seva multiplicació, i sobre el món sexual, la hipersexualització, almenys aparent, del nostre món contemporani. Avui tractarem un tema diferent, però certament encaminat cap a la mateixa direcció, com veureu. Avui parlarem d'estètica. Si voleu un títol, li podem posar sobre l'estètica, Déu i els pobres. 2 punts, literatura, art i cinema. Som-hi. Molts esperen que qualsevol membre de Càritas tingui una bona sensibilitat social. Com no? Manifesti interès per la dimensió ètica dels esdeveniments i de les relacions personals i que es deixi afectar per la vida moral de la gent que tracta, per la seva bondat o maldat, per la seva pobresa, per les desigualtats. Però són molt pocs els que creuen que la dimensió estètica tingui ni hagi de tenir gaire relleu en l'activitat o en la inquietud dels nostres voluntaris o tècnics de Càritas, en els seus projectes o en les seves acollides. La majoria del personal que treballa compromès seriosament en el món dels pobres i de la gent que pateix acostuma a mirar amb desconfiança o sospita tot aquest àmbit de la bellesa, la noció fonamental de l'estètica, considerant-la com romanticisme barat, pura aparença de música celestial. Són molts els que veuen la bellesa només com una llaminadura exòtica del passat burgès, pur esteticisme i una frívola fugida enmig dels desolats drames del món. Però no és aquesta la nostra mirada envers la bellesa que volem compartir aquí, per suposat. Per a nosaltres, qualsevol treballador o treballadora de Càritas que vulgui servir i atendre els indigents, malalts o necessitats, sense trencar-se interiorment, que vulgui servir i atendre'ls a tots sense embrutir-se l'ànima, haurà de tenir cura i de nodrir un sentit estètic sobrenatural capaç de dues coses, o dos moments que van junts. En primer lloc, haurà de percebre la bellesa de Déu en el rostre del pobre que li surt a l'encontre. I en segon lloc, deixar-se arrabassar per aquesta bellesa profunda del captaire o del dissortat que ens eleva, ens impulsa cap a Déu. Més avall veurem aquests dos moments amb calma, com van inseparablement units, ja que ningú pot percebre la bellesa sense ser arrabassat, i només pot ser arrabassat aquell que la percep. Ara aquí n'hi haurà prou amb apuntar que els nostres companys de Càritas, si no volen quedar emmascarats per la llençor, la maldat i la mentida del món al qual intenten servir cada dia, igual que procuren discernir la bondat i la veritat, hauran també de ser sensibles a la bellesa que
oculta darrere o dins de les deformitats més aparatoses amb les que es troben. Però tindrem els ulls espirituals per a il·luminar-les, és a dir, per a descobrir la glòria de Déu en els més sofrents i humils, o enmig de la misèria que el món intenta ocultar. Doncs encara que ens pugui sorprendre, ens poden ajudar per a aquesta tasca els artistes i els estetes cristians, literats, pintors i músics dels segles XIX i XX. A finals del segle XIX, la gran massa de la població treballadora europea dels suburbis de les grans ciutats industrials s'anava allunyant de la fe en Déu i abandonava la pietat cristiana, com sabeu. Amb una església a la defensiva davant l'enfonsament de la imatge cristiana de l'home i del món a Occident, la teologia escolàstica dels darrers segles s'havia anat replegant en ella mateixa. Decadent i moralitzant, era una teologia que no només era incapaç de fer-se intel·ligible per a un món modern que la desbordava, sinó que havia anat perdent de forma dramàtica el sentit del misteri, el gust íntim del sobrenatural. En aquest context del pas del segle XIX al XX, si algú volia conèixer la fe catòlica i la intuïció evangèlica, no podia acudir ni a les pretensions autoritàries de la cúria eclesiàstica ni a les propostes perifèriques i apologètiques de la teologia catòlica oficial del moment, sinó que havia de buscar llum en la gossaria, en la independència i en la força expressiva dels poetes i dels artistes catòlics. Perquè no van ser els clergues ni els teòlegs ordinaris, sinó els artistes com Léon Blois, Charles Péguy, Paul Claudel, Georges Bernanos, François Mauriac o Julian Green, per citar només literats, van ser ells els qui van donar fluïdesa al catolicisme i van saber oferir aquell sentit espiritual imprescindible per a viure que necessiten les ànimes. Continua impressionant com, en un temps d'emmirallament materialista i psicologista tan dominant, uns grups extraordinaris d'artistes creadors en la seva maduresa retornen o retroben les profunditats de la revelació cristiana, del misteri de la fe. Músics com Mahler, Schoenberg, Alban Berg, Olivier Messiaen, Karl Stockhausen o Arvo Pärt. Pintors com Cézanne, el nostre Nonell, Georges Rouault, Paul Klee, Marc Chagall o Émile Nolde, escultors com Rodin i els més pròxims a nosaltres, Giacometti i Chillida, poetes i escriptors com Dostoievski, com el jesuïta Hopkins, Rilke, Francis Thompson o Thomas Eliot, o directors de cinema com Carl Dreyer, Robert Bresson, Pasolini o Andrei Tarkovsky, tots ells, enmig de la crisi de la civilització occidental en la que estem avui submergits, van saber expressar la unió meravellosa de la revelació i la bellesa. I com ho van fer? De dues maneres a la vegada. Per una banda,
apuntant al centre més íntim de la realitat i intentant mantenir-s'hi fins a estar disponibles i disposats a embogir per amor a la bellesa. Aquest centre és el Crist, però no hi arriben sense una renúncia i una conversió. És a dir, sense morir als encants de les belleses superficials i aparents i sense una conversió de tot el seu ésser vers la glòria de Déu. Però, per una altra banda, i al mateix temps, trobant aquest centre, aquesta glòria de l'amor, i això ens interessa especialment, en el rostre del crucificat, en el servent sofrent, en la nuesa de la creu. Això és, trobant la bellesa suprema que batega en el discapacitat profund, en els malalts terminals, en els que pateixen trastorns mentals, en les prostitutes velles que tothom menysprea, en els toxicòmens i en tots els marginats i pobres que el món ignora. És així, per exemple, com el gran Dostoievski, en la seva novel·la L'Idiota, dibuixa el seu ideal modern del Crist, identificant-lo en un malaltís i hipersensible príncep rus que ho perdona tot per amor. O és l'extraordinària protagonista de La femme pauvre, de la dona pobra, de Léon Blois, pobra i rebutjada per tots que a poc ella es va configurant al Crist pobre. O són els pallassos, les dones de la vida o els captaires pintats per Rouault, tan semblants, meravellosament semblants al deforme de la creu, del crucificat. O, si voleu, el senzill rector de poble, del diari d'un rector de poble, de Georges Bernanos, que viu i mor en un impressionant intercanvi de lloc amb els qui més pateixen. O, si voleu encara, els sants innocents de Peggy, a la seva obra poètica, del misteri dels sants innocents, que són escollits, diu, per a substituir a l'infant Jesús per salvar-lo de la persecució. Per què? Perquè són els qui més se li assemblen. O encara l'Anunciació de Maria, de Paul Claudel, on el personatge central de Violaine ressuscita a una víctima innocent carregant ella una lepra substitutòria, expiatòria, que li correspondria a una altra. O, si voleu, l'obra mestra de Georges Kaiser, el dramaturg, l'obra Els ciutadans de Calais, que farà amb escultura més tard el gran Rodin. En Els ciutadans de Calais s'exalça extraordinàriament la mort vicària d'uns quants homes que s'ofereixen a morir perquè una ciutat assetjada pels anglesos se salvi. O, finalment, a l'esplèndid Rèquiem per a una monja, de William Faulkner, una obra dramatitzada després per Albert Camus, on en aquesta obra Nancy, la serventa, que se sap germana de prostitutes i de criminals en els quals ella veu sempre a Jesús, morirà per ells per tal que així siguin perdonats. Tots aquests artistes i poetes, sobretot de la primera meitat del segle XX, ens ensenyen a mirar l'altre, el diferent, el rebutjat o l'alienat d'una altra manera a com ho estava fent el cientificisme o l'emotivisme de l'època. I com és aquesta mirada espiritual?
Per entendre-la, hem de submergir-nos ara en els dos moments que hem apuntat al principi sobre el sentit estètic sobrenatural. El primer moment, recordem-ho, que hem apuntat abans, és el de la percepció de la bellesa de Déu en el rostre del pobre que ens surt a l'encontre. Hem dit percepció, és a dir, literalment, capacitat de captar la veritat, allò veritable d'algú o d'alguna cosa o esdeveniment. I com obtenir aquesta percepció veraç? Com no deixar-se enganyar per les falses impressions en un món on domina la superficialitat i la mentida? Sens dubte, aprenent a rebre. Perquè en la percepció no es tracta de conquerir ni de posseir res ni ningú, sinó d'acollir, de donar hospitalitat d'una veritat que s'ofereix a si mateixa en la persona que se'ns presenta. És que el qui intenta percebre la realitat profunda no s'enfronta amb objectes per dominar, sinó que procura escoltar i oferir compassivament al verb, a la vida i al sofriment que se li apareix. Tampoc es tracta en la percepció d'un adolorit o d'un trastornat de deixar-se portar per l'emoció o de deixar-se fascinar per la bellesa ideal. La veritable bellesa no subjuga mai, sinó que atorga llibertat. Ens allibera dels nostres prejudicis. No amaga la duresa ni la menysprea i ens fa descobrir nivells interiors de la persona que ni sospitàvem. Però per a això necessitem uns ulls capaços de percebre la forma espiritual del Crist que batega silenciosament en els afligits o torbats que se'ns acosten. Més en concret, si els membres de Càritas volem reconèixer la bellesa del Crist crucificat enmig de l'embrutiment i de les ànimes mortes de molts usuaris, necessitem uns ulls il·luminats per la fe que s'hagin deixat assolir i afectar per la llum de Déu. Necessitem anar adquirint a poc aquella simplicitat de la mirada de Jesús que han conegut tots els malalts, endimoniats i pecadors que han tingut la temptació de posar-se al seu abast. És la mirada confiada de l'infant, d'un cor pur, però mirada gens pueril, que travessa el dolor i el mal dels qui tenim al davant, però que sap veure-ho tot com epifania, és a dir, com manifestació de quelcom sagrat i sant que estava esperant ser reconegut i rescatat per algú. La gran majoria de les persones que acudeixen als serveis de Càritas ignoren completament la seva pròpia bellesa interior, aclaparats com estan per la lletjor i la indignitat que cobreix sovint els seus esperits. Per això és tan important que nosaltres ens deixem mirar pel Crist si volem aprendre a trobar-lo en tots els que tractem i dignificar-los. Aquell que alguna vegada s'ha sabut mirat pel Crist, ja mai més, faci el que faci, podrà dir que no l'ha vist. I quan s'acosti a qualsevol pobre, reconeixerà en els seus ulls desconfiats o temorencs aquells ulls del servent sofrent d'Isaïes, els ulls de Jesús a la creu que ens miren i que ara ens acullen. D'aquesta manera,
En aquest primer moment encara de la percepció es dona ja una reciprocitat. Perquè, per una banda, gràcies a que ens hem deixat mirar i estimar per Jesús crucificat, podem reconèixer Déu en tots els que pateixen i embellir-los amb la mateixa bellesa de Déu. Però, per una altra banda, les mateixes persones que se'ns aproximen ens estan regalant i entregant el Crist sofrent si tenim els ulls de l'esperit ben disposats per a rebre'l. I així, elles mateixes també ens eleven i condueixen cap a Déu Trinitat. I són elles, ara, les que paradoxalment ens donen bellesa, ens embelleixen. Un bon exemple d'aquesta reciprocitat es troba en un dels primers films de Fellini, el director de cinema, sobretot a l'Estrada i a les nits de Cabiria. La primera, l'Estrada, és el viatge espiritual o interior de dos comediants, dos saltimbanquis itinerants en la Itàlia profunda de la postguerra. Un home rústic, depravat, i una noieta por de l'any, ingènua i sensible, de la que la seva família s'ha després per uns pocs diners. Amb realisme poètic, Fellini descriu com l'amor innocent de Gelsomina, la noieta, envers el seu patró immoral, que la menysprea contínuament i l'abandona, aconsegueix a la fi la transformació del seu cor. Però per aquest capgirament de la mirada, sobretot de l'home de Zampanó, ha calgut i caldrà la mort expiatòria de la petita, que mai ha desesperat d'ell. La segona, Les nits de Cabiria, és encara un film més provocatiu i políticament totalment incorrecte. Dibuixa la virginitat del cor d'una prostituta dels suburbis de Roma que carrega els mals del món sense saber-ho. Tots els homes s'aprofiten d'ella i se'n burlen, mentre ella va patint una davallada als inferns. Però tota la seva degradació i embrutiment moral no aconsegueix enfosquir la bellesa d'una ànima que no mira com els homes, sinó com Déu, i que porta un tresor interior desconegut. Serà la protagonista d'aquest film una imatge de l'Església, la casta mèretrix de la que parlava Sant Agustí. Un altre exemple de com rebre aquesta percepció de la bellesa de Déu en els més vulnerables es troba en la figura de Blanche de la Force, Blanca de la Força, la protagonista de l'obra de teatre Diàlegs de Carmelites, de Georges Bernanos. En finura dramàtica, l'autor Bernanos ens ensenya a llegir en la por natural que esclavitza a Blanche un reflex de l'angoixa sobrenatural de Jesús a l'hort de Getsemaní, a la muntanya de les Oliveres. Ambientada en la França revolucionària de finals del 18, Bernanos ens presenta a la protagonista assetjada per la por a morir. Però al veure, al contemplar a les seves germanes de la comunitat pujar al catafalc per a ser guillotinades, s'obre pas, aleshores, entre la multitud i puja lliurement la darrera, lliure ja de tota por, i cantant.
Això pel que fa al primer moment de la percepció. El segon moment d'aquesta mirada sobrenatural que hem presentat al principi és l'arrabassament. Arrabassament per la bellesa profunda del pobre. És l'arrabassament provocat, perquè és una provocació com un rapte, provocat per aquesta mateixa percepció o contemplació de la bellesa de Déu en els petits i abandonats. Si l'encontra amb la deformitat o la malícia del pobre o necessitat, no ens replega, ni ens desanima, ni ens espanta per pura desconfiança, sinó que ens obre i ens fa sortir de nosaltres mateixos, aleshores aquest arrabassament o moviment que ens ha ferit al contemplar un pobre ens condueix a l'amor del Déu invisible. Si al primer moment que hem citat posava l'accent inicial en la percepció de la bellesa del Crist a la creu, per reconèixer-la a continuació en els sofrents i afligits que ens trobem, ara, en el segon moment, destaca l'arrabassament que el tècnic o voluntari de Càritas experimenta de sobte pel dolor, l'angoixa o la misèria que li han pres per assalt en l'encontre amb els necessitats. I que, si no fuig de pànic i dona el seu consentiment, el llançaran a la presència mateixa de Déu. Quantes oportunitats perdudes! Però aquest membre de Càritas, sigui creient o no, estarà disponible per a aquest arrabassament extraordinari o es resistirà al canvi de mirada que li proposa el rostre de l'indigent o del pobre que l'assetja? Els voluntaris de Càritas no s'adonen habitualment que en aproximar-se als més pobres que el món rebutja, s'estan exposant al misteri del Crist sofrent. I és clar que això és perillós. Amb el pas del temps, si no abandonen i es deixen seguir mirant pels ulls dels qui se'ls apropen, experimentaran un arrabassament que els violentarà tard o d'hora a una disjuntiva. O cercar repòs, endurint-se i protegint-se davant d'un mal o d'una desfeta que se'ls fa insuportable en el dia a dia, o bé sentint-se confiats en el dolor dels altres i van reconeixent en el fons dels seus ulls la mirada de Déu que els estava esperant. Qui percep i es deixa arrabassar per aquests ulls és envaït per una commoció espiritual de tot el seu ésser, semblant a la que descriu el poeta Rilke en un text poètic extraordinari, el Dors arcaic d'Apol·lo, quan afirma molt breument: ja no hi ha cap lloc des del qual no et vegi, has de canviar de vida. El pobre voluntari o tècnic de Càritas segurament es pensava que en el seu exercici ordinari podria sobrevolar la lletjor, el grotesc, el demoníac, l'immoral o el pecaminós del món que serveix, sense tacar-se en excés o sense que li afectés gaire la seva vida. Però ara comprova que la bellesa de Déu no és ensucrada, sinó que és terrible i que qui s'acosta a ella s'acosta al foc. Per això, a l'aproximar-se a les situacions de pobresa, malaltia o addiccions tant fa,
és a dir, a l'aproximar-se a la creu del Crist, es trobarà col·locat davant d'una opció. Captar en el crit d'abandó de Jesús a la creu l'amor ocult, captar en els crits i en les mil situacions irresolubles amb què es trobarà i amb les que no sabrà què fer, captar, dic, allí un amor i una bellesa desconegudes, o l'absurd, el no res, sense sentit. Doncs bé, aquest amor amagat i impensable en les situacions més tenebroses és el que ens han ensenyat a descobrir els artistes i estetes decimonònics del pas del XIX al XX. És la mirada, per exemple, de Vincent van Gogh, quan a les seves cartes al seu germà Theo, després de pintar una noieta que devoren els barons afamats, diu: és una cambrera d'un cafè cantant i, malgrat tot, l'expressió que he buscat és una mica la d'un Ecce Homo. Heus aquí l'home que dirà Pilat de Jesús. Són també moltes de les talles de fusta que realitza l'extraordinari escultor alemany Ernst Barlach, després d'un viatge a Rússia prerevolucionària. En elles, us asseguro, mostra uns pagesos, captaires i vagabunds adolorits, però irradiant a la vegada una llum inaprehensible i inextingible que ho il·lumina tot. O els gitanos pintats per Max Beckmann, sempre a la recerca del misteri que s'amaga en les coses i en els éssers, sempre cercant, com li agrada dir a ell mateix, sempre cercant aquest pont que porta del visible a l'invisible. Però són, sobretot, els commovedors pallassos de George Rouault, que meravellosament es dissolen de manera inadvertida i sense esquinçaments en el rostre del Crist. En Rouault trobem molt ben representats els dos moments que hem descrit: la percepció i l'arrabassament, confluint en un únic sentit estètic sobrenatural. Perquè per un cantó ens regala en 1905 un titulat Crist coronat d'espines, que si el veiéssiu s'assembla molt als pallassos amb el seu rostre arrugat, desolat i afligit. I per un altre cantó, no dubta de pintar més tard, en 1917, un que titula Vell viejo pallasso, que s'aproxima i ens recorda a alguns dels més penetrants rostres del Crist que va pintar. Tota aquesta compenetració recíproca, clar que depèn dels ulls de la fe, que deia Rousselot. Aquells que poden percebre en el Crist la humiliació i la ofensa de l'amor etern i a la vegada en el proïsme més desvalgut i desfigurat la reverberació de la gràcia de la passió del Crist que hi batega i esclata. La mirada de Rouault ens ensenya a contemplar el sagrat en el més profà i a descobrir el rostre de Jesús no per sobre ni darrere, sinó en els pobres rostres deformats de tots els qui sofreixen. De fet, és la mirada cristiana antiga de tots els temps. Antiga, dic, no antiquada. De Rouault, del modern Rouault, sempre cercant la revelació en l'ocultament, la glòria en la humilitat, en el més inadequat i el més lleig als ulls del món, sempre deixant-se mirar
per la fas, o percebent aquesta la fas en el rostre adolorit dels pobres. És clar que els pobres de Ruold són els fills de Déu, els germans del Crist. D'aquí el respecte i la delicadesa amb què els tracta dins del seu dramatisme. Per això, no és cap casualitat. Sí, el cap adolorit d'un obrer que pinta Ruold en 1911 s'assembla tant als nombrosíssims caps del Crist sofrent que pintarà més tard. I tota educadora o treballadora social, sobretot de barri suburbial, hauria de contemplar l'extraordinari Crist a l'oli de Ruold que dibuixa els anys 20 passejant pels suburbis, amb una mirada tan esmolada de crítica social que crec que prefigura el millor cinema del Pasolini, de Pierpaolo Pasolini, més conmovedor dels anys 50 i 60. Amics, sense una bona dosi d'aquesta sensibilitat estètica sobrenatural que ens permeti no només descobrir, sinó gaudir de la bellesa profunda de les persones que servim, no aguantarem. Els membres de Càritas no podrem sostenir gaire temps les nostres tasques amb un mínim de dignitat. Si no volem cremar-nos desenganyats per les contradiccions i mentides que trobem en els nostres usuaris, o no volem passar aviat a engrossir les files dels serveis socials dels ajuntaments sospirant per un sou més alt que el de Càritas, hem d'aprendre a copsar Déu en els pobres, a descobrir la glòria de Déu no només en les catedrals gòtiques i en els temples materials, sinó especialment en els temples espirituals de tots els indigents i necessitats, allí on habita la bellesa insubornable del crucificat. Deia el gran José María Valverde, el catedràtic d'estètica de la UB, que si no hi ha ètica, no hi ha estètica. Quina veritat més gran. Però la inversa també és una veritat. Si no hi ha estètica veritable, com la que hem descrit aquí, no hi ha ètica. I per a nosaltres té una grandíssima importància. Perquè si volem entregar-nos al servei dels altres amb fermesa i seriositat, només ho podrem fer si aprofundim la nostra vida contemplativa i percebem cada dia més la bellesa del transcendent en allò més humil, si endevinem el misteri i la pregària silenciosa que batega en els éssers més menyspreats i insignificants que ens surten a l'encontre. Només això és seriós. Només així brollaria, a més, l'alegria, aquella joia que sí que coneixen els pobres i que tampoc a vegades coneixem els treballadors de Càritas. També ho va saber-ho, això també, el gran Marc Chagall, el pintor jueu, quan dibuixa junts vagabunds, violinistes, coristes, cantant i ballant, tocant l'acordeó per damunt de les teulades de les cases, quasi levitant en totes les nits d'hivern. Bona tarda, amics.